Salutacions, benvinguts a una nova edició de Tipus d'Interès. Estem en Nadal, són festes molt entranyables, festes de reencontres familiars, de celebracions, de regals. És un moment d'un gran dinamisme comercial i per això avui nosaltres tenim el plaer de tindre a Bernardo Mendieta, que és el regidor de comerç de l'Ajuntament de Gandia, i el president del Centre Comercial Obert, Juanjo Pérez. Bernardo Mendieta, molt bona esperada. Bona esperada, Salo. Moltes gràcies per estar aquí. A vosaltres per convidar-me. I Juanjo, és la primera vegada, tenia ganes de portar-te, moltes gràcies per vindre també. Gràcies a vosaltres per convidar-nos a estar aquí. Sobretot en aquestes dates, no? Tan nadalenques, que tindràs moltes coses que fer en la tenda i, bueno, has tingut l'amabilitat d'estar aquí amb nosaltres. No, home, nosaltres, indudablement, és una època de molt de treball, molta preparació, molta feina, però nosaltres sempre estem a la vostra disposició pel que faci falta. Molt agraïts. Bé, i anem a començar el programa. A mi m'agradaria veure que fareu una breu projecció de la situació en aquests moments que té la ciutadania. N'hi ha una demanda que és molt dèbil, molt feble, n'hi ha una disminució de rentes familiars important, unes expectatives incertes en cal que potser alentadores per el que està ocorrint i les últimes dades que estan apareguent. I per això m'agradaria que fareu una valoració de quin és el que esteu palpant per al carrer relacionat amb tot el tema de comerç i més ara en Nadal, que és l'època clau de compres. Bernardo, tu mateixa. No, com tu dius, Nadal és l'època de consum, és per excel·lència el millor moment de l'any per consumir, ve el Papa Noel, venen els Reis Mags i d'alguna manera és un moment en què la gent ha de consumir i ha de manejar-se. Jo crec que enguany apoyarà moltíssim que van aparèixer de nou les pagues de Nadal, van aparèixer de nou, això serà algo que apoyarà indiscutiblement, però jo vull veure el got mig ple, jo crec que soc optimista perquè la ciutat de Gandia no està tan mal, només n'hi ha que eixir a veure el centre de la ciutat, els carrers comercials, i continua havent una activitat i molta gent passant per la nostra ciutat, visitant els nostres comerços, i els nostres comerços jo crec que s'han aprengut la lliçó d'aquests últims anys i realment estan sabent que n'hi ha que competir, n'hi ha que oferir el que el públic vol i d'alguna manera estan fent-ho, estan fent promocions de productes, estan llamant l'atenció del consumidor i acoplant-se a unes circumstàncies actuals que tots sabem que les butxaques no estan com estaven fa 5 o 6 anys, però d'alguna manera la gent té ganes d'eixir, té ganes de consumir, té ganes de quedar bé, de tindre un regal, i això el comerç de la ciutat de Gandia jo crec que ho té molt estudiat i de fet està veient-se. En aquests últims dies, per els contactes que tenim i parlant amb Juanjo i tal, la veritat és que pareix que la venda s'ha animat, la venda està funcionant prou bé, els fins de setmana, inclús els diumenges que s'han obert, ja els comerços ja estan animats, ja la gent la veu en una altra característica, una altra manera d'enfocar-ho tot, i això és important, però indiscutiblement el més important és el que estem parlant, saber acoplar-nos als temps que estem vivint. I jo crec que el comerç de Gandia, els professionals de Gandia, s'estan acoplant i estan treballant en aquestes promocions i en aquests descomptes que d'alguna forma estan atraient a la gent de la comarca i a la gent de la mateixa ciutat a vindre a comprar i a poder aprofitar aquests bons preus que estan oferint. Bueno, Juanjo, Bernardo també té un comerç, a banda de ser regidor, té una activitat molt forta, encara que ha delegat un poc el tema, però tu estàs més en el dia a dia. Sents el mateix o més o menys semblant el que està dient Bernardo? Sí, sí i no. És a dir, jo crec que realment n'hi ha un... Este desembre, està sent un desembre, diguem, en quizá més esperança que mai. És a dir, la gent està esperançada, la gent està en ganes de fer coses, i pareix que les xifres de moment ens estan donant un poc la raó, sempre tenint en compte que estem parlant d'increments molt menuts, però ja és una gran notícia el que es canvia un poc la tendència. Ara jo crec que el que realment fa falta seria que això es consolidara, que això durant els mesos que venen anarem ja poquet a poquet, anar igualant xifres, millorant-les, i tal com ha dit Bernardo, enguany n'hi ha dues o tres coses positives respecte a l'any passat. La primera de totes, indudablement, és el cobro de les pagues extres per part de la gent. El segon tema és ja que hem absorbit l'efecte IVA, que l'any passat d'alguna forma ens va frenar molt el consum. I després el que es viu un altre, encara que la cosa no n'hi ha que oblidar-se que està mal,
però que realment la gent es comença a percibir el que la cosa va a millorar o va de moment a estabilitzar-se. I tot això és positiu. O almenys no és tan pessimista com abans. Efectivament, jo crec que aquí és la paraula clave. No és tan pessimista com antes i això és molt important en economia. La seguretat, un poquet, què te diria jo, la il·lusió esta de que les coses vagin un poquet a millor. I des de logo, com deia també Bernardo, pues el comerç de Gandia és un comerç que ha passat les de Sant Amaro, com aquell que diu, i ha passat de tot per tot les fases i ara estem en una fase en la qual estem fent verdaderes meravelles a nivell d'ofertes, de preus, de servici, de tot, i això està donant un resultat positiu. De hecho, pues, jo penso que n'hi ha que ser optimista i pensar que a veure si es consolida el tema. De moment, pareix que sí. En algun any van nomenar o van adjudicar al Centre Comercial Obert de Gandia, el van guardonar com el millor centre comercial obert de tota Espanya. Es va un just guardó que li van donar. En aquests moments, en quina situació està? S'ha frenat la innovació? Me dona la sensació de que va arribar a un punt d'excel·lència i a lo millor falta una miqueta d'espenta, o tal vegada siga perquè han passat un moment tan delicat que a lo millor, clar, hi hauria el millor que comparar-lo amb altres centres comercials oberts, que el millor diu, bueno, sí, s'ha frenat, però no ha sigut perquè els comerciants no han fet o l'Ajuntament no ha procurat, sinó que el millor ha sigut simplement per la situació. Com vegeu en aquest moment la situació del centre comercial i quines iniciatives esteu prenent o tirant endavant per a que aquest guardó mos el tornem a guanyar? Si vols, te puc contestar en part i Juanjo igual, però que ho han viscut els dos ho han viscut. O sigui, Gandia va ser la primera ciutat d'Espanya en ser un centre comercial obert, va ser la primera que es va reconèixer a nivell nacional de la importància que tenia, ens visitaven de qualsevol punt, i jo crec que com tot en la vida evoluciona, tot ha canviat, tot ha evolucionat, en aquest moment les circumstàncies són diferents, ja fa 3 o 4 anys que són diferents, i d'alguna manera doncs n'hi ha que buscar noves eixides, noves fórmules i noves maneres de treballar. En aquell moment es van buscar unes fórmules que no havia pensat ningú, va ser un èxit, durant prou anys això ha sigut el que ens ha mantingut en primera línia, i en aquest moment, quan hi ha altres ciutats d'Espanya ja estan fent el mateix que fem nosaltres, doncs nosaltres crec que hem donat un pas noument creant la situació d'un centre comercial urbà, o el BIT, que el BIT és l'anglicisme del centre comercial urbà. Llavors, d'alguna manera, n'hi ha que pegar un pas més, n'hi ha que saber que n'hi ha que buscar altres fórmules, n'hi ha que millorar, n'hi ha que professionalitzar-se, n'hi ha que condicionar horaris, n'hi ha que fer moltes coses que ens exigeix la mateixa societat, els mateixos clients nostres ens han canviat. No és el mateix client fa 15 anys, la mentalitat i la manera de comprar i tal, que avui un client se sap quasi millor que nosaltres els preus, la relació qualitat-preu sap molt bé quan està comprant en unes bones condicions, i això ho hem de saber, hem de ser molt professionals. I d'alguna manera hem també que adornar-ho donant-li un extra, donant-li un entorn molt agradable, la gent ha de saber que quan està dins d'una zona ja és una zona preferent comercial, i tot un conjunt de mesures que ja s'ho han comentat a tots els empresaris que van estar en Casa la Marquesa, van a vindre, van estar allí, entonces d'alguna manera ja es van dir que queríem que havia que pegar aquest pas. La majoria van dir que estaven d'acord que havia que pegar aquest pas, i sobretot quan va pegar-se un pas, sincerament, sense tindre ningú cost per part de ningú comerciant. Realment va ser un pas per demostrar-nos a nosaltres mateixa que sí que necessitem fer un canvi i que el que vam fer en aquell moment va ser pioner, però com tot, és com un traje de fa 15 anys, doncs ja no te'l pots posar, ja està passat de moda, doncs això és el mateix, n'hi ha que innovar i n'hi ha que buscar noves fórmules. I els comerciants esteu en aquest paper? Teniu, diguem, al·licients, evidentment, perquè vos va el negoci en el tema, però des de teniu ajudes, teniu al·licients, teniu aquesta vocació, com vegeu el que ha comentat Bernardo? O sigui, el BDI este famós que vos va presentar, se va presentar farà, crec que, 2 o 3 setmanes. Nosaltres jo crec que això va un poc en el caràcter valencià. Jo penso que som prou innovadors, som gent que almenys ens preocupem sobre el tema, i jo crec que tot el tema del centre obert no és més que una evolució. És a dir, des que va néixer, que va ser un impacte, estem evolucionant i estem creant coses noves.
I realment no és que pleguem a un puesto i ens estanquem, sinó que és una evolució natural. Ja passem, han passat almenys 15 o 20 anys des de que vam començar. I ara jo crec que es planteja d'alguna forma tornar a pegar un pas, a lo millor no tan curt com estem pegant-lo, perquè sempre estem caminant cap avant. Ara anem a pegar un pas, jo crec que important, perquè anem a tornar a intentar innovar, a tornar a fer coses, també per una raó molt simple, perquè no és el mateix fa els anys 80 o els anys 90 que els anys 2000 i pico, en tota la tecnologia que n'hi ha, en tot el tal, i anem a tratar de crear una nova fórmula que des de llavors es basi en el que tenim, perquè el que tenim és bo, però que vaig evolucionant i sobretot que vaig, diguem, siguent el més actual possible. Per tornar... Quina diferenciació va tindre, per exemple, aquest centre comercial obert respecte, o quin atractiu distint a, per exemple, una gran superfície? Pues, jo crec que va tindre el mateix i moltes més coses. És a dir, jo crec que el que realment les grans superfícies traten és de parèixer-se a un centre obert, en el fons. De hecho, les últimes vanguardies americanes i alemanes i tal és crear pobles en què en el qual es desenvolupa una activitat comercial, es desenvolupen negocis. Nosaltres ja el tenim. Entonces, el que anem a fer nosaltres és tratar de les fortaleses i les avantatges que tenen els grans llocs, nosaltres, diguem, implantar-les, però no totes, perquè algunes ja les tenim, sinó millorar i tratar de fer el que ells voldrien fer. I, a més, unir dos o tres coses molt importants que ells mai poden tindre, com és la cultura, com és la vida urbana, aquesta vida mediterrània, aquesta vida, diguem, que tant apreciem, i que tot això està donant un èxit tremendo, perquè ja t'he dit que és molt bonic veure a Gandia pues, en la gent passejant pel carrer, la gent fent-se una tapa, fent-se una paella, fent-se... Tot això, el tema gastronòmic, tot això és una cosa que, d'alguna forma, els grans centres urbans pues, podran fer-ho, però quizás és una American Way of Life, que es diu, que és un típic camí americà, no és un camí mediterrani. I la prova la tens que, en aquest cas, ja t'he dit, la gent de els grans pensadors, els gurus dels centres comercials, el que estan és tractant de copiar les ciutats, i més les ciutats mediterrànies, que tenen aquesta vida tan, tan, tan bé. Una cosa que tenen molt, molt a seu favor els centres comercials perifèrics és el tema de l'aparcament. Això és el gran cavall de batalla. En aquest moment, que n'hi ha mitja hora que és gratuïta, com va quedar si se rescata i si se rescaten els pàrquings i se passa a una nova concessionària que possiblement siga, segons pareix ser que al final probablement siga una única concessionària. Van a mantindre això perquè això va ser capital, no per la gent de dins de Gandia, que dins de Gandia és una ciutat plana i és molt accessible a peu, però sobretot per la gent de fora, ja no dels pobles de fora, sinó d'altres comarques que busquen l'atractiu comercial de Gandia. Sí, o sigui, els pàrquings s'estan treballant, s'està intentant unir-los, s'està intentant aconseguir quan estiguen units i una miqueta gestionats per l'Ajuntament, d'alguna manera, abaratar les seues tarifes, o sigui que realment tinguin tarifes que estiguen molt bé, que el treballador que puga vindre a treballar tinga un preu molt assequible. De fet, ja n'hi ha pàrquings en el centre de la ciutat que han baixat moltíssim el seu preu de tarifa diària per poder vindre el treballador i que li costi pues, 30 o 45 euros, que ja són preus que estan molt raonables. I des de l'Ajuntament el que es vol és... Te refereixes a un bono mensual, no? És bonos mensuals sí. per treballadors que normalment estan fent-se. Però pel client, o sigui, el que tenen que tindre molt clar és comerciants, ho tenen que tindre molt clar, jo també, perquè estic clavat ahí, és que nosaltres tenim que oferir-los aquest pàrquing als nostres clients, indiscutiblement en una tarifa molt millor que la que teníem fins ara, perquè pues, si ara estàvem en una tarifa d'un euro o euro o algo en un pàrquing i uns 70 o 80 cèntims en l'altre, per això té que baixar. O sigui, hem d'aconseguir molt millors preus perquè siguin ser competitius i que la gent pugui vindre i li puguem oferir aquestes 2-3 hores i si fa falta 4 hores gratuïtes perquè ells puguin vindre a aparcar. Això és el gran cavall de batalla. També hem de tindre molt clar que jo no conec ninguna ciutat del món que tingui els pàrquings de dins de la ciutat gratuïts. Sempre estan conveniats, sempre d'alguna manera aconsegueixen uns preus i trauen uns preus especials, però sempre es té que pagar el pàrquing. No podem competir a nivell
de pàrquing en un centre comercial, perquè el centre comercial es crea adrede fora de la ciutat i automàticament el pàrquing és gratis, perquè si no, no entraria ningú. I te faig una pregunta que sempre que vens te la faig. I la facilitat per accedir als pàrquings? I la senyalítica? S'ha millorat en la part de lo que és Carmelita Rita, que allà hi ha una mira redondeta i tal, que era una demanda... Però crec que, des del meu punt de vista, em dona la sensació que encara falta una miqueta de senyalítica. Pot ser? M'alegre que me preguntes això, perquè precisament esta setmana s'està treballant en un equip de l'Ajuntament, hem estat treballant en l'equip de la policia local, per començar ja a treballar, i en Xiner tindrem ja una oferta de quina format li donarem per donar-li, més o menys, te vaig dir, entre 32 i 34 senyals simplement comercials, senyalítica comercial d'entrades a la ciutat, concretament per lo que és el centre històric i per lo que és la zona República Argentina i Corea. Bàsicament, perquè la gent tinga molt clar si entra per el nord o entra per el sud, que si segueix tot marcant rotondes a l'entrada de la rotonda, a l'eixida de la rotonda, tindrem tota la senyalítica comercial preparada, perquè fins ara tot era un plan integral i tot, no havia forma d'avançar. Però hem aconseguit ja d'una centrar-nos i dir, no, anem a buscar aquesta senyalítica que fa falta, perquè la gent no se perd. Quan té que entrar al centre històric, moltes voltes es perden. A pesar d'aquesta rotonda, que pareixia que no es podia fer, nosaltres hem aconseguit fer-la, parlant i discutint tot el que feia falta, però se va crear un plan que en Xiner segurament el tindrem damunt de la taula, i a partir, jo s'ha demanat que si pot ser febrer, març, ja estigui establit aquest plan de senyalítica per totes les entrades comercials que siguin més accessibles. Si damunt tenim això i tenim els pàrquings ja gestionats d'una manera que sigui més econòmica i millor, jo crec que ajudarà moltíssim a que la gent ho tingui molt fàcil vindre al centre. Bueno, els clients canvien, els seus gustos varien, busquen coses noves i tal, i clar, i vosaltres tindreu que estar en un procés continu de canvi també, d'hàbits, no sé, per exemple, ara en estos Nadals crec que no n'hi ha cap diumenge que no estigui tancat, o sigui, són tots oberts. De quina manera vos està influint en això, en els vostres negocis i quasi hasta en la vostra vida personal? De quina manera? Perquè el xicotet de comerç és el que té. Que... Sí, està clar que això aquí pues, és un punt que tenim que... Lo que... Jo referim-me un poquet a lo de antes, lo que referim-me al tema dels aparcaments, jo parlaria de gratis, de parking gratis. És a dir, ja veurem com ho fem, però jo estic convençut de que el que n'hi ha que donar-li a la gent és parking gratis a banda d'una facilitat molt gran, com diu Bernardo, Bernardo. Però a través de tiquets de compra, per exemple? Exacte. O, i a més, que això té que ser un tema establit totalment perquè no hi hagi ninguna diferència respecte a una gran superfície externa. És un hàndicap gran, clar. Claro, però és que això la gent ha de tindre clar que no li va costar res. Sempre quan vinga al centre històric, el client té que vindre gratis. No sols això, sinó que vinga en facilitat, com tu molt bé dius, i efectivament jo ho veig igual, una certa dificultat que n'hi ha que llimar totalment. Respecte al tema que estem parlant de la vida comercial, pues indudablement està clar que el comerciant és un currante nato, és una persona que ha estat hores i hores, fa més hores que un rellotge, però bueno, és un tema que no ens preocupa perquè sempre ho han fet a Xina, i jo el que penso també és que el que sí que anem a desenvolupar moltíssim són sobretot les coses, les noves tecnologies, tot el que és el comerç actual, el comerç online, tot el tema de les redes socials i tot el que comporta, pues, el que la gent percibisca el nostre comerç com un comerç que vamos, no és diferent al d'una gran superfície, al contrari, té el que han parlat antes, els valors añadits que mai pot tindre una gran superfície externa. I després, el tema de fer hores, pues, ja te dic que és un tema que va en nosaltres, jo crec que tant Bernardo com jo, que hem sigut comerciants i som comerciants, pues, ja te dic, estem habituats i no és un problema. És no, dir, com no les cobrem, mos dona igual. Efectivament, no? Si mos pagarem, a lo millor no ho faríem. Bueno, un altre element que també pot dinamitzar, si no directament en el que és comerç pur, del comerç tradicional, entès de típic de botiga, etc., però que sí que pot ajudar a tot això, és el mercat central que va ficar-se en el Prado. Com ho vegeu, no sé, quina esperança heu ficat des de l'Ajuntament i vosaltres, els comerciants, quins avantatges vegeu o quins, o potser inclús inconvenients de que pugui haver, si és que hi ha. Jo trobo... Bueno, perdó. No, el problema és, o sigui... Jo estic totalment esperançat en aquest projecte. De fet, estic treballant en ell i jo crec que aquest projecte té una viabilitat tremenda, perquè aquest projecte s'ha buscat tenint un mix comercial que no es presenta com un mercat pur i dur a l'estil d'altres poblacions. És un mercat revitalitzador de la zona, donant-li un complement a la zona del Prado,
que ahir precisament per la nit estàvem reunits en tot el gremi d'hosteleria en l'Ajuntament i després estan esperant com a agua de mayo perquè pensen que això serà la guinda perquè realment acaba de ser una zona d'encontre de tota la ciutat. Jo crec que no és un mercat a pur i dur, allà anem a un mercat a l'estil del Sant Miguel, de la Boqueria, buscant que la gent pugui fer les seues compres, però en un moment determinat pugui anar-se a la cafeteria que es muntarà en el mercat i pugui menjar-se el seu solomillo o pugui menjar-se les seues gambes o el que li apetigui, o un emperador. I el podran fer allí, i el podran tal. De fet, s'està planificant tot d'una manera, crec que quedarà molt guapet, quedarà molt bonic, serà molt atractiu. I després el que sí que se busca en aquest mercat, que la gent que entri allí, que de veres, que siga molt professional, que siguin gent que sàpiga el que manegen entre ells, que sàpiga que el pescader sap el que és un bon peix i un bon marisc, el frutero té que ser igual. Llavors no anem a posar allí qualque cosa perquè sí que podríem tindre un problema. Però tenim a gent professional, que això no vol dir que sigui més car, però que ens doni un bon producte i que sàpiga presentar-ho ben presentat, un bon pastisser, una bona pastisseria, un bon forner i tal, tot això li donarà una importància tremenda, doncs, menjar per emportar, o sigui, n'hi ha moltes possibilitats que estem jugant en totes elles, el xicotet espai que tenim, perquè tampoc és un mercat tan gran, fora més gran es podrien fer més coses, però dins d'això s'ha buscat el mig perquè sigui un complement a tot el que ja n'hi ha dins de la plaça del Prado i que acabi de dinamitzar allò i que sigui doncs, un motiu de visita contínua, com estava dient antes. Jo, com a única cosa que a lo millor algun comerciant podria dir és que a lo millor el centre de gravetat del comerç a lo millor se'n va més cap al Prado, quan abandonant a lo millor un poc la part de carrer major, sobretot la que està més pròxima a Escoles Pies. Però bueno, com a, simplement com a cosa, com a detall distint, però com ho vegeu els comerciants? Jo crec que no, perquè dono compte que una de les coses que, segons els experts, jo estic d'acord amb aquesta definició, definir un centre, és que la gent percebi realment què és el centre històric. És a dir, on es comença, on acaba, quines són les entrades, les eixides, i això és una cosa que tenim en Gandia fàcilment, perquè la gent mentalment té clar que el centre es comença en el carrer Major, acaba per allà, el Prado tal, i llavors què passa? Pues que realment aquesta plaça gran, que com en totes les grans ciutats del centre d'Europa, que tu has estat en Viena, en Frankfurt, en tots els països, en totes les ciutats, es combina molt, realment el que jo crec que és molt important és que va combinar-se la tradició i la vanguardia realment en un lloc perfectament definit i on segons també com ha dit Bernardo, on realment això sí, té que haver molta qualitat en el que n'hi hagi, una professionalitat molt important i que la gent vagi allí pues, a comprar algo i que realment apreci el que està comprant i veig que és una diferenciació respecte al típic, diguem, mercat tradicional de tot envasat i tot, m'entens? I això jo crec que no pot ser roït mai, al contrari. I tal vegada, els dos, ja no, a Bernardo no com a regidor, sinó els dos, cregueu que en aquests moments el comerç de Gandia està ficant-se a l'altura dels temps que correspon? És a dir, està, diguem, seguint comerç del segle XXI o el que no és comerç del segle XXI no serà? És que jo crec que tu has donat en el clau. Si n'hi ha que posar-se les piles, n'hi ha que canviar la mentalitat una miqueta, n'hi ha que professionalitzar els nostres dependents en les tendes, n'hi ha que ser més professional, n'hi ha que saber treballar millor, i el que no es posa les piles i el que no ajusta a una realitat de consum el seu gasto d'empresa, no tindrà viabilitat, però n'hi ha que ofertar, n'hi ha que innovar. O sigui, el xicotet comerç pot innovar i, de fet, n'hi ha proves ja en aquest moment en el centre històric de que el mix del centre històric està canviant. No és, antes pues, pràcticament tot era el mateix i tot era un tipus de tendes i tal. Estan obrint tendes que ofereixen franquícies de tipus diferent, en imatges diferents, en diferents productes. Tenim pues, panaderies, tenim tendes de no vull nombrar més, però que si estan desapareixent alguns, però estan eixint en nous productes que crec que li donen una riquea al centre de la ciutat. I per el que deies tu antes del Prado, està molt bé que en el Prado tinguin un mix que és de restauració i de compra de menjar i tal, i el que és el resto és una compra diferent, és vendre bolsos, rellotges, és un altre tipus de mercat. Perquè indiscutiblement una de les coses que li feia falta al centre era precisament això, restauració. Algo que demandaven els mateixos clients i demanden, és que així ens falta restauració, és que així no tenim no sé què, o sigui, havia que animar-ho d'alguna forma. I això crec que animarà moltíssim el conjunt. I Gandia es pot passejar perfectament des de la punta de l'Escola Pia al Prado,
són dos minuts. Vas caminant i és un plaer anar, no hi ha cotxes, peatonal tot, i jo crec que es pot disfrutar la ciutat, i la mescla de comerç, ciutat i cultura és el que ens pot donar el triomfo si ens posem les piles i volem realment i creguem en nosaltres. Perquè n'hi ha que creure que nosaltres som capaços, no són els de fora només. Els que estem dins són capaços. Per què? Perquè l'administració també està amb nosaltres, està ajudant-nos. L'administració des del govern està fent perquè això sigui realitat. Ara parles com a comerciant. Ara parle com a comerciant i parle com a polític, perquè jo estic al 50% i entenc que s'està luchant i s'estan oferint coses que realment van ajudar a la ciutat moltíssim, i això és el concepte que nosaltres tenim. Juanjo, Open Night, divendres, és el dijous? Dijous, exacte, coincidint en la ruta de les tapes, o sigui, una cosa magnífica per així, divendres dia 26, dijous dia 26, la primera sessió va ser un esclafit, va ser un èxit total, la segona també va ser molt exitosa, i s'espera que aquesta continuï la ratxa. Esta va ser millor encara, perquè el que està clar és que cada any va millorant. L'any passat va ser molt bo, encara que va haver quizá algo menos de gent, però la gent va vindre molt, molt clarament a comprar, que era lo important, i a passar-se-ho bé, perquè sabia que valia la pena. És a dir, n'hi ha uns preus impressionants, enguany va ser igual, estem tots, anem a fer un esforç i s'ha anit molt fort, molt fort, i el que està clar també és que una altra cosa també és que són pioneros. Ara estan parlant en València de l'Opening Night quan nosaltres ja portem 3 anys, és a dir, i això ens reforça un poquet en que estem per el bon camí. Anem la gent de Gandia, som innovadors, som gent que estem ahí donant el callo, que anem evolucionant, per supost, cada dia un poquet més i cada dia un poquet més, perquè al fin i al cap això va ser una evolució contínua, no pot ser d'altra forma. No en això, jo crec que en tot, en la vida. Això és anar en bicicleta, si deixes de pedalejar, cal. Efectivament, el que deixa de pedalejar. Per tant, el que també està molt clar és que ara quizá anem a pegar un pas molt important, i això és el que realment val, que sempre siguen caminant i sempre anem avant, i al final de la correguda jo crec que ho aconseguirem. I sobretot invitar la gent perquè el dia 26 vinga, passi una nit fantàstica, tots estaran en casa per Navidad, perquè es tracta d'això, el dia 26 s'haurà mitjat el torró, tindran les estrenes, i és un dia fantàstic per fer una Open Night meravellosa. La butxaca calenteta, per a poder fer despesa. Això també es tracta. Bueno, jo sols, mos queden un parell de minuts i m'agradaria... M'agradaria añadir l'Open Night, un detall que el tinc d'avui, a migdia, que estic realment sorprès, i Juanjo ja ho sap també, de la quantitat de gent, de comerços i d'hostaleria que s'està apuntant. O sigui, molt més que l'any passat. O sigui, estic sorprès i m'alegre, vol dir que, com diu Juanjo, portem el bon camí, però que realment estem desbordats. En una paraula, avui a migdia estem desbordats, la quantitat de gent que vol. Tots els carrers tenen ganes, tots els carrers s'han implicat, i després tots van a participar i en una il·lusió tremenda. Això invito jo també a tota la comarca que vingui a visitar-nos, perquè crec que el viatge se'l van a guanyar, indiscutiblement. En 15 segons cada un desig per a Nadal i any nou. Bernardo. Pues un desig per a Nadal és que tot el món estigui molt a gust, que ho passi molt bé en família, que realment estiguin tots reunits en torno a tots els sers que més vulguin, i pel 2014 el meu desig és que es comencem a veure com remuntem poquet a poquet, està clar que no, però jo estic convençut que hem tocat ja piso i a partir d'ahir arrencarem, i jo estic convençut que el 2014, en una miqueta de positivitat que li posem nosaltres, va anar millor. Jo el 2014 el que espero, des de luego, és indudablement que es consolide aquestes primeres llums que apareixen, perquè indudablement si no consolidem el tema, doncs no seria adequat. I des de luego també desitjar-li i dir-li a l'Ajuntament que s'impliqui amb nosaltres, com sempre fan, perquè és molt important que estiguin ahí, que posin tot l'interès que realment estan ficant, perquè és fonamental que estiguem tots, tota la ciutat que estigui en el tema este. Jo crec que això va donar-se perquè al fin i al cap el que és bo per Gandia és bo per uns, és bo per altres. És a dir, que l'important és que Gandia tiri avant i que passem un poquet d'aquesta famosa crisi. Ja ho tenim bé. Ja ho tenim bé. Bueno, pues el comerç sempre s'ha dit que és el millor termòmetre social i econòmic d'una ciutat, i si aquest termòmetre es comença
a recuperar-se una miqueta, bona senyal. Esperem que sigui així, i en aquest desig i els nostres desig perquè posin un molt bon Nadal, acomiadem els nostres convidats, Bernardo, pues, fins una altra vegada que vingues. Quan vulguis. I Juanjo, t'espero un altre dia també. Quan vulguis. Bé, l'acomiadament dels nostres invitats es deixem fins la setmana que ve en una nova edició de Tipus d'Interès. Moltes gràcies i adeu.